Avui és un dia especial perquè és el segon aniversari, diguem, d'Altafujas. Fa dos anys van començar, es va començar, i amb la col·laboració de moltes persones, institucions i una col·laboració del públic en general, que ha permès, en definitiva, desenvolupar adequadament. I a la vegada, doncs, l'administració, que sempre ha estat en tot moment, doncs, apoyant aquest projecte i que avui es veu, doncs, amb un èxit, doncs, realment positiu, no? And the scene is difficult, you know, it's a very difficult situation, I think, for all of us in jazz. So be it in America or in Europe, I think it's just it's difficult, and we're happy to still be here, you know. We're still happy making music, and it's not about the money, it's about the music. So I think in the proof is there, because it's so difficult now, be it in America or in Spain, or in Europe, all over. We're all still here. We're still here because we all love the music. This is we're here because we love this. Realment aquí a Catalunya, i ara és una situació general a tot arreu, que cada vegada hi ha menys llocs per tocar i més músics. Aleshores, és realment difícil, i poder portar artistes com ell, doncs, realment és un plaer per nosaltres de poder compartir aquesta música i de poder continuar treballant i fent la música que ens agrada. I amb això estem. Àmbit i fent la música que t'agrada, amb la gent que t'agrada i per gent que li agrada aquesta música, doncs ja és aquest l'objectiu, simplement el poder seguir treballant i el poder seguir progressant musicalment, no? Amb això jo crec que qualsevol que es senti dins el món de la música, doncs ja és un objectiu complert, si pot cada dia, doncs això, desenfundar l'instrument i seguir disfrutant amb aquest so, i si pot tenir un concert cada dia, doncs millor. O sigui, ara són moments en què això és difícil, però seguim treballant. Yes, we'll be playing jazz this evening. Jazz, jazz, jazz. That's what we're gonna play.